Aquest any, a la Festa Major de Terrassa, tenim la sort de comptar amb un dels concerts que segurament que operarà la pista de ball. Tota la gent que s'aproximi al Parc dels Catalans és gairebé un èxit garantit. Tenim a la Casa Azul, tenim a Guilli Milky Way, que ens explica ara mateix com anirà doncs, aquesta actuació. Molt bona tarda i gràcies per atendre Canal Terrassa. Què tal, a vosaltres? Estem encantats, feliços i amb ganes de festa. Havies estat aquí a Terrassa, a Festa Major? Sí, molts cops, perquè som d'aquí, del Vallès, d'aquí del voltant, vull dir, sí. I sí, jo he estat aquí molts cops, vull dir, de cop és com... A més et ve a veure molta gent, no?, que et coneix també personalment, és un dia d'aquells de molt feliços i alhora amb una mena de responsabilitat a sobre, i a veure, allò que sempre expliques, avui ho veuré, a veure què passa, però bueno, sí, no, molt contents, la veritat. Moment de responsabilitat per tot això que comentes i també després d'aquesta etapa que hem viscut una mica complicada, que hem abandonat escenaris, ens hem vist obligats a allunyar-nos del públic. Això com ho esteu portant? Molt bé, perquè a més penso que no hem estat parlant d'això com si de cop ara estigués passant una cosa extraordinària, no? Com que hem viscut, no?, 2 anys de pandèmia i tal. Això és el normal, tu. Vull dir, que no ho oblidem, tampoc, no? Que sembla que de cop estem fent una cosa... Perdona, vull dir, la celebració popular, la festa major de cada ciutat, és una cosa supernatural, que és necessària per la salut, diguem-ne, de tothom i de la ciutat mateix, i, efectivament, tornar a la normalitat, que sempre ha estat aquesta, és, vull dir, et deixa satisfet, feliç i, bueno, una mica de pau mental, també. I a més suposo que esteu notant les ganes que la gent també té de tornar a veure-us als escenaris, de gaudir, de festa, de sortir de cultura. Total, i de també tenir moments d'evasió real, no? Evasiu, sense haver d'estar pensant, no?, contínuament en, no?, en les coses que es poden o no es poden fer. És un moment evasiu, que simplement, no?, potser vol celebrar la vida o vol celebrar, no?, el que sigui, oblidar les penes. Abans es deia, no?, la gent gran que deia, i a la Festa Major era molt, no?, que, no?, qui canta els seus mals espanta. Doncs una mica tornar amb això, vull dir, per un moment, ni que siguin unes hores, ni que sigui un moment determinat, oblidar-nos d'aquesta cosa que tenim a sobre, que sembla l'apocalipsi, no? Moment per oblidar-nos i avui exactament com ho farem? Com serà aquest concert? Què ens portaràs? Home, no és part d'això, però realment estem, jo diria, el millor moment en directe del grup de tota la nostra carrera. Ara som 6 persones a escenari, amb un show molt compacte, molt enfocat, diguem-ne això, no?, a passar-ho bé, en moments de tot, no?, també puja i baixa, i amb un aspecte visual, no?, que ens acompanya, que fins i tot estem envoltats molts cops d'imatges i de llum i de moments això, una mica buscant aquest punt evasiu també d'entrar a la nostra proposta fantasiosa, doncs això, per gaudir de la vida des de, no?, des de la puresa, diguem-ne, des de l'amor i des de la felicitat. Comentes tot això, fa uns mesos vau publicar el single sí, bueno. No hay futuro, és per donar-li la volta ara a l'escenari, és el resum de la pandèmia? Bueno, jo diria, o sigui, sí, el single es titula No hay futuro i efectivament, no és tant una crítica com simplement, vull dir, és així, no? Vivim un moment vital que té molt a veure amb aquesta idea. Nosaltres simplement volem presentar-ho com a tal, no hi ha futur, i per tant, com que no hi ha futur, vull dir, gaudim, no? Tenim només això. Ha d'haver-hi algun lloc on puguem ser capaços de trobar el nostre espai, el nostre present, i malgrat que sí que creiem que hi ha un futur estrany, o com a mínim, no sé si n'hi ha o no, però no, està una mica incert, doncs no, escolta, aprofitem això precisament doncs, per, no, per gaudir del que tenim, i el que tenim no ens ho pot treure ningú. No? I aquesta, parlem molt de l'amor i això, però no, és com l'emblema de... O sigui, que un es pugui enamorar, això no t'ho pot prendre, ni el fet de que no hi hagi futur, ni el fet de que et caigui a sobre el que sigui, això és teu i no t'ho poden prendre, no? I la felicitat, l'evasió, el moment de celebració popular, tampoc. Una mica és en aquest sentit. Creiem que és una cançó optimista, malgrat el títol, no? I de fet comencem amb aquesta cançó. Els últims concerts estem començant amb No hay futuro. Doncs ens quedem amb aquestes paraules, amb aquesta invitació que ens fas a la vida i moltíssimes gràcies per haver-nos atès a Canal Terrassa. A vosaltres. Doncs nosaltres ho deixem aquí i us convidem, com no, a que gaudiu d'aquest concert.
Moltes gràcies, bonica. Pierdo el control.